Senyores i senyors, bon dia. Són les 8 i 1 minut. El matí de Catalunya Ràdio. Ricard Ostrell. I un dia més avui hem de parlar de Ripoll perquè falta una setmana perquè s'acabi el termini legal per desbancar Sílvia Orriols de l'alcaldia. Avui us podem explicar, atenció, des de Catalunya Ràdio, que Junts, el primer partit de l'oposició, té dubtes sobre la moció de censura. Segons ha sabut aquesta emissora, a la formació hi ha debat intern sobre la conveniència de presentar aquesta moció i el mateix Carles Puigdemont no en seria partidari. Martí Ferrero. Fonts de Junts contràries a desallotjar Aliança Catalana de l'alcaldia amb un pacte de tots contra Orriols asseguren a Catalunya Ràdio que Puigdemont no en seria partidari per no convertir-la en una màrtir. S'estimen més que s'estimbi sola. Les mateixes fonts afegeixen que fins a la direcció del partit han arribat recomanacions de veus que des de dins no veuen gens clara la moció de censura. Ho trobarien, diuen, un error majúscul. Temen que la líder d'Aliança Catalana utilitzés l'escó al Parlament per amplificar a escala nacional el seu projecte d'extrema dreta i que el vot independentista acabés encara més dividit. Les negociacions per impedir l'arribada d'Orriols a l'alcaldia ja van fracassar i aleshores Junts va acabar votant la seva cap de llista. Des de Barcelona, Martí Ferrero pel matí de Catalunya Ràdio. Aquest és el debat que hi ha ara mateix a Junts. En canvi, el PSC ja s'hauria decantat per entrar al govern local de Ripoll en aquesta possible moció de censura. Frederic Vincent, bon dia. Bon dia. Inicialment s'inclinaven per donar suport des de fora a un govern local de Junts i Esquerra Republicana. Els socialistes ripollesos, però, haurien decidit acceptar regidories de govern per facilitar un acord amb juntaires i republicans que descavalqui Orriols de l'alcaldia. Insistim que Junts, Esquerra i el PSC tenen fins dilluns que ve per arribar a un acord i fer fora Sílvia Orriols. Si no, els pressupostos municipals quedarien automàticament aprovats.